estem aquí amb Fora de Lloc, notícies sub, informatiu de tota mena. Comencem amb els titulars. Espanya i França seguen el Tractat de Barcelona i França, la seva aliança estratègica en Europa. El director de la CIA viatja en secret per reunir-se amb Zelensky per informar-li els plans militars de Rússia. La campanya de l'any que Mollet del Vallès ha tancat capítol amb gran èxit de participació. Els rècords de Messi al Mundial de Qatar. Ara comencem amb els informatius. Us deixem amb el nostre company Oriol. Gràcies, Jasmin i Ariadna. Espanya i França han signat aquest dijous a Barcelona un tractat d'amistat que s'allinga una aliança al màxim nivell entre els dos països. Una categoria que per l'Estat només tenia fins ara Alemanya i Itàlia, i per Espanya únicament Portugal. Tots dos estan negociant des de fa un temps aquest document, que dota d'un nou marc jurídic a les relacions de tots dos i que en l'àmbit polític suposa un acostament estratègic entre els dos grans estats europeus. Espanya i França mai havien estat tan lluny i per l'Estat això és molt important. Gràcies, Oriol. Bé, això sí que són bones notícies. Donem pas a la següent. Maria, explica'ns. El director de la CIA, William Burns, va viatjar la setmana passada en secret a Kiev, la capital d'Ucrània, amb el president Volodymyr Zelensky, per informar-lo sobre els plans militars de Rússia en els pròxims mesos. Els líders de defensa occidentals tenen previst reunir-se aquest divendres en la base aèria de Ramstein, a Alemanya, per discutir si envien més armes a Ucrània. Es creu que les dues parts s'estan preparant per possibles ofenses a la primavera i Kiev ha seguit pressionant els Estats Units i els seus aliats occidentals per obtenir més suport a la guerra per fer tirar enrere a Rússia. Bé, doncs esperem que les coses millorin. Donem pas al següent. Fran, informa'ns, sisplau. La campanya nadalenca Mollet del Vallès ha tancat capítol amb gran èxit de participació. El consultori ha xifrat en a prop de 10.000 persones que han passat per les principals activitats d'oci, enmarcades en una de les èpoques més familiars de l'any. Les principals estrelles han estat la pista de gel per la qual han patinat a prop de 9.500 persones i el casal de Nadal per a joves en el qual han participat més de 500 famílies. Bé, ha sigut tot un èxit. Donem pas al següent. Nil, com van els esports? Com heu pogut veure, sí, l'Argentina de Leo Messi ha aconseguit guanyar a la França d'Mbappé. Així com ha aconseguit molts rècords, com un d'ells és en marca a totes les fases del Mundial i ser líder en el seu equip. Creieu que Leo Messi ara és el millor jugador del món? Doncs jo crec que no hi ha debat. Fins aquí el Telenotícies dels Esports. Doncs bé, ara passem al temps. Donem pas a Guillermo. Guillermo, informa'ns, sisplau. Avui a Barcelona farà un temps de 5 graus, a Girona farà un temps de 10 graus, després a Lleida farà un temps molt fred, poseu-vos jaquetes, gorro i guants. Després no hi haurà tempestes en tota la península i esperem bons dies. I això està tot per avui. Què te'n semblen les notícies? Doncs hi ha hagut algunes notícies molt interessants. Esperem que us hagin agradat. I amb això ens acomiadem.